Pedregades de sud a nord per bona part de les comarques de València, Castelló i Alacant. Tempestes intenses que al camp han deixat esta empremta. Podeu comprovar, així hi ha fruita totalment estropeada, que pot plegar fins a 15 o 20 impactes, però doneu-se compte la virulència de la tormenta, que dona compte que així falta mitja bresquilla. Això totalment és ja no comercial. La pedra fa malbé la fruita d'estiu i el caqui de fins a 8 municipis de la Ribera Alta. Este matí a Carlet els productors han fet les primeres valoracions. En unes 3.000 tones de fruita, entre vercó, bresquilla i nectarina, i en diners reals al final de moviment, hi ha que contar que aquest tipus de producte té molt de valor añadit en salaris, en manipulació en magatzem, en transports, doncs fàcilment vota els 6 milions d'euros. La pedra ha caigut de manera indiscriminada en plena campanya de recol·lecció de nectarina. Enguany, entre bresquilla i nectarina, la Comunitat Valenciana es produirà més de 40.000 tones. Però són els més primerencs els que tenen més valor al mercat. El 25% dels cultius d'albercocs s'han fet malbé i en este camp de caquis la producció serà nul·la. La pedra s'ha afectat la floració. El granís ha provocat danys als cítrics, a l'horta i els nispros de Callosa d'en Sarrià.